Em dic Úrsula i l'altre dia vam fer un informe a Chloe, que és un informe per definir el perfil professional i a partir de les respostes que van sortir el perfil van sortir el social, l'emprenedor i l'artístic. El social va més en ajudar-se més, l'emprenedor són per persones orientades que els agrada iniciar projectes i coses noves, i l'artístic persones que volen expressar la seva creativitat i les seves emocions a través de l'ocupació laboral. I els aspectes destacats són la varietat. Els aspectes destacats hi ha els valors professionals, hi ha la varietat i les relacions personals. En la personalitat també hi ha sociabilitat alta i adaptabilitat. I també hi ha les capacitats que hi ha entre l'artística i musical i de concentració. I la de competència professional significa adaptació personal i autonomia d'autonomia. I tu estàs d'acord amb això? Sí. Suposo que sí que estic d'acord amb bastant del que diu l'informe i ja està. I en principi que ja està. Bueno, no han llegado los 4 minutos. 2,9. ¡Hola! Pero se oirá porque no. Ahora probaremos ahora.